Davant la incertesa del que pugui passar diumenge i de la rapidesa dels esdeveniments, entitats i ajuntaments de la comarca s'han organitzat per garantir la votació i ho han difós a través de les xarxes. Aquest és el cas de l'Ajuntament de Castellfollit, que juntament amb entitats del poble col·labora amb una diada popular que va des de classes de zumba a un campionat de futbolí o una actuació de Manelic de Pera a la plaça Major. A part, aquest vespre s'organitza una xerrada informativa sobre el referèndum al centre cívic. Argelaguer diumenge també es farà un esmorzar i una rossada popular, a part d'activitats per la mainada durant tot el dia al casal del poble. Per la seva banda, a Montagut hi haurà la festa de la democràcia, que començarà a les 7 del matí amb una botifarrada davant del lloc de votació i acabarà el vespre amb un sopar i un seguiment dels resultats. L'Ajuntament de Mieres ha fet una crida a veïns i veïnes del poble per a participar als actes que es faran aquest cap de setmana a l'escola, al col·legi electoral. El consistori vol obrir les portes durant tot el cap de setmana. Avui a les 4 de la tarda ja hi haurà activitats i el ple municipal es celebrarà també a l'escola. En canvi, les oficines de l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles estan tancades des de dimecres i no reobriran fins dilluns. Els treballadors tenien dies de festa disponibles i aquesta setmana han aprofitat per fer-los.